Amb el lema Conquerim la República Catalana, construïm l'educació que volem, més de 300 estudiants dels instituts d'Igualada han recorregut els carrers de la ciutat convocats pel Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. La marxa ha començat amb una concentració a la plaça de Pius 12 i després ha pujat fins al nord de la ciutat, on s'ha tallat el trànsit de l'Avinguda de Catalunya durant uns minuts, amb una seguda general a l'alçada del carrer de Sant Josep. Una vegada s'ha donat per finalitzada la manifestació, els participants han anat a concentrar-se davant la caserna de la Guàrdia Civil, al carrer Comarca, amb crits de fora la bandera espanyola o fora les forces d'ocupació. Després han tornat a baixar al centre, tot passant per davant de la comissaria de la Policia Nacional, al costat de l'escorxador, i en final a la plaça de l'Ajuntament. D'altra banda, desenes de persones també van organitzar i participar una encartellada al centre d'Igualada aquest dimarts al vespre amb el títol «El jovent, volem votar».